aquest vídeo veurem l'activitat que es diu Nois i noies iguals, que nosaltres vam treballar a partir d'un conte que es diu Rosa Carmel. Els objectius eren, per un costat, el poder visualitzar i nombrar els rols de gènere masculí i femení que hi ha a la nostra societat, poder-los identificar i quins sentiments tenim associats a la nostra identitat de gènere, a la seva identitat de gènere, què els hi passa al voltant d'això, i d'alguna manera poder-los qüestionar per poder viure amb més llibertat aquests rols de gènere que ens assigna la societat i que estan presents a la classe i a les seves vivències. El que vam fer va ser que vam portar físicament el llibre de Rosa Carmel, que és un àlbum il·lustrat. Vam començar a explicar el conte amb els nens amb rotllana i els mostràvem les imatges del conte. Els nens actuaven certes parts, aquestes parts que ens semblaven com més importants. És un conte d'una societat, d'uns elefants. Les elefantes en aquella selva són de color rosa. Com aconsegueixen això? Doncs que les elefantes femelles viuen dins d'un tancat on es dediquen a menjar flors molt delicades, peònies, petúnies. És així que desenvolupen la seva sensibilitat perquè la pell se'ls torni de color rosa. Primer vam demanar als nens que mostressin com vivien els elefants a la selva, com es mouen els elefants, com es relacionen. Primero, ¿cómo caminan los elefantes? ¿Y qué tienen los elefantes? ¿Una? I després, en un moment els vam demanar, i com estarien les femelles tancades en un tancat? Va ser molt interessant que en alguns grups només van entrar nenes i en altres grups van entrar nens i nenes a representar com les elefantes femelles estaven creixent d'una forma delicada, menjant flors delicades per tornar la seva pell de color rosa. Tu vols el gris, molt bé, tu el rosa. Vale, perfecto, las rosas adentro de todas las rosas. Vale, perfecto. Jo vull ser rosa, endavant, sisplau. ¿Tú quieres ser rosa? Blanc. Són grisos o roses? Aquesta història per això tenia un problema, i és que hi havia una elefanteta que per més que menjava flors i era molt delicada, la seva pell no es tornava de color rosa. Estava extremadament trista, no sabia què feia. I fins i tot es mostraven la història dels seus pares, com li deien: home, sembla mentida, no t'estàs esforçant gaire en menjar flors, així mai seràs una elefanta de color rosa. Si no mengeu totes les anémones i no acabeu les peònies, mai no sereu tan maques i rosades com les vostres mares. Llavors, quan sigueu grans, ningú es voldrà casar amb vosaltres. Pot ser una elefanta, però pot ser de color gris, com tots els elefants. ¿Qué hace el elefante entonces? ¿Qué quiere hacer el elefante entonces? ¿Está encerrada ahí? Puc ser de color gris. Mira el que m'ha dit, que si no ningú es voldrà casar amb mi quan sigui gran. Finalment, què passava? Que aquesta elefanteta, ja farta d'intentar que la seva pell es tornés de color rosa, decidia sortir del tancat i començar a jugar amb l'aigua i el fang que estaven jugant la resta d'elefants que eren de color gris. Quan l'elefanta va sortir, la resta d'elefantes rosades la miraven des de dintre del tancat i pensaven, se n'en reien, deien, realment això no és propi d'una elefanta. Però arriba un punt que els hi va fer tanta enveja que van decidir sortir del tancat. ¿Qué podemos hacer entonces? Ahí va. ¿Cómo? Ahí va. Vale, entonces vamos. I què va passar? Que mai més van voler tornar a entrar dins aquest tancat. I des d'aquell dia, la història és que és molt difícil diferenciar elefants d'elefantes perquè tots són de color gris i fan activitats molt diferents i molt variades. Per què els van portar aquesta història? Perquè després els van preguntar amb ells, i això us passa a vosaltres? Passa algunes vegades que aquí potser els nens i les nenes juguen a coses diferents? I això ha de ser així? ¿Tú, Esther, cómo te sentías cuando estabas ahí en la baña? Parem una Jo miqueta. em sentia com els altres allà jugant i jo aquí tancada avorrint. I a tu t'agradava això? No. De la història que us agradava
A tu t'ha agradat alliberar-la. Alliberar-la. Jo i a mi. Aquí, elefantes. Aquests elefants d'aquí com estan jugant? Com estan jugant? A lluites? I és el mateix que jugàvem nosaltres aquí? No. I està bé jugar a lluites? No. Ah, no? Per què no? No és perquè sigui un noi, No és perquè sigui un noi No. que té més força que jo, aleshores per què és que ell té més força que jo? Tenemos que tener en cuenta cómo le hacemos sentir a la otra persona. ¿Sí? I va sortir molt el fet de les activitats diferenciades, com pot ser el jugar a futbol o si un nen podia jugar amb una bicicleta de color rosa. Van haver-hi moments molt interessants de reflexió al voltant de si el gènere o el fet que ells s'identifiquen en ser un nen o una nena, si això determina quin tipus de coses poden fer i quins sentiments hi ha associats a això. Les nenes a vegades jugueu a coses diferents que els nens? Sí. Sí? Uns juguen a fet i amaga i també poden jugar a picar paret. Per nosaltres la conclusió important era el fet de que els hi volíem transmetre de que poden viure la seva expressió de gènere sense que sigui una gàbia, sense que sigui alguna cosa que els té tancats o tancades, que ho poden viure amb llibertat, que hi ha diversitat dins d'aquests rols. A través d'aquest conte d'una teatralització, els nens van poder experimentar què volen fer amb la seva vida i qui els mana o qui no, o que ells mateixos poden decidir coses dins de que són nens, no? I que han de seguir normes i escoltar encara els pares i mestres i els adults, bàsicament, no? Que amb tot això va ser interessant perquè justament a la meva aula també hi ha molts, els nens per una banda, les nenes per una altra, i això va provocar alguns canvis, no? I ara juguen com més, es relacionen més entre ells, fan servir paraules que abans no feien servir, dialoguen de diferent manera i això s'ha notat.